Hola a tots i benvinguts a l'última sessió d'aquest bloc 2 de Biologia, en el qual estudiarem com es divideix la cèl·lula. Recordeu que aquestes setmanes hem estat estudiant quina és l'estructura de la cèl·lula, quines parts té, la seva membrana, el seu citoplasma, el nucli, els seus orgànuls, hem vist la diferència entre eucariota i procariota, no? Hem estat estudiant el citoesquelet, el sistema d'endomembranes, el mitocondri i les seves parts, el nucli i les seves parts. Tot aquest temari serà temari que els de majors de 25 haureu d'estudiar en profunditat i sobretot haurem de conèixer els noms i les estructures, així com les seves funcions. Per tant, jo el que més us recomano és que agafeu un esquema de la cèl·lula i a partir d'aquell esquema de la cèl·lula, normalment el millor esquema és el de l'eucariota animal, el de l'eucariota animal el que feu és col·locar-hi les parts en aquell dibuix i les funcions principals de cadascun dels orgànuls. I no oblidem una miqueta més en detall el mitocondri i el cloroplast, d'acord? Avui toca estudiar la reproducció cel·lular, com es reprodueix la cèl·lula. Doncs bé, veurem que la cèl·lula es reproduirà en un procés del seu cicle cel·lular. La cèl·lula, mentre no estigui fent la seva feina de cèl·lula per se, el que farà serà dividir-se. Estudiarem primer aquest cicle cel·lular i després estudiarem justament aquest procés de divisió, que coneixem actualment amb el nom de mitosi. La mitosi tindrà unes fases concretes i finalment, quan hagi acabat aquestes fases, hi ha la citocinesi, que és finalment ja la divisió cel·lular. I també estudiarem un altre tipus de procés que és la meiosi. La meiosi és un procés cel·lular mitjançant el qual la cèl·lula es divideix en 4 cèl·lules, però aquestes 4 cèl·lules en les que es dividirà seran diferents entre elles, genèticament diferents entre elles, i a més tindran la meitat de la informació genètica que tenia la seva cèl·lula mare. Anem a veure què és això del cicle cel·lular. Veureu que el cicle cel·lular té 4 fases, 3 de les quals formen part de la interfase. La cèl·lula podrà estar en mitosi, en divisió cel·lular, o podrà estar en interfase. La interfase és tota aquella etapa en què la cèl·lula s'està preparant per la divisió. Veurem que la primera fase de la interfase és la fase G1, on la cèl·lula sintetitzarà proteïnes per poder augmentar de mida i preparar-se per la duplicació del material genètic, d'acord? Fase G1, síntesi de proteïnes i augment de la mida de la cèl·lula. Fase S, podem recordar aquesta S per síntesi, fase S, on la cèl·lula seguirà sintetitzant proteïnes, però sobretot el més important és que duplicarà la seva informació genètica. Si tenia 46 cromosomes, passarà a tenir el doble de cromosomes, però estaran enganxats, d'acord? I finalment passarem a la fase G2, i en aquesta fase G2 la cèl·lula ja haurà tingut tot el material genètic duplicat, encara sintetitzarà més proteïnes que utilitzarà ja pel procés de mitosi, i a més duplicarà el seu centrosoma. Recordeu que el centrosoma era aquell orgànul que tenia 2 tubs que estaven així com encreuats, que eren els centríols, i el centrosoma s'encarrega de l'organització dels microtúbuls, que veureu que serà molt important durant la mitosi. Doncs bé, si la cèl·lula no entra en interfase ni entra en divisió, ja passa a una fase estacionària en la qual ja deixarà de dividir-se, aquesta cèl·lula diem que entra en fase G0. Anem a la mitosi. Durant la mitosi què farà la cèl·lula? La cèl·lula el que necessitarà fer serà el que ha fet a la interfase, multiplicar el seu material genètic per després repartir-lo aquí, doncs a les 2 cèl·lules filles que sortiran de tot aquest procés de divisió. Per tant, primer la cèl·lula ha de duplicar la informació per poder donar a parts iguals el material a les seves filles. Aquest material genètic es condensarà en forma de cromosomes i seran els cromosomes els que se separaran durant la mitosi. Aquestes són les fases principals de la mitosi i com us he dit abans, al final es dona la citocinesi, que és quan la cèl·lula ja es parteix per la meitat. Però primera fase de la mitosi, es condensa la cromatina, és a dir, es formen aquests cromosomes en forma de X, que és el que nosaltres més recordem quan ens parlen de material genètic, i se separen els centrosomes. Veieu que estan aquí, els centrosomes comencen a anar, recordeu que s'han duplicat durant la interfase, un a cada banda de la cèl·lula, un a cada pol. I es comença a formar aquest fus mitòtic d'aquí. Veieu que hi ha unes ratlletes? Aquestes ratlles són els microtúbuls que ens ajudaran després a separar els cromosomes. Es forma el fus mitòtic.
i finalment es comença a desfer aquesta membrana nuclear que envolta el material genètic. Després de la profase ve la metafase. Durant la metafase, els cromosomes es col·locaran al mig de la cèl·lula i formaran el que es coneix com a placa metafàsica o placa equatorial. I veureu que aquests microtúbuls que han sortit del centrosoma es col·loquen aquí, al mig del cromosoma, al centròmer, als cinetocors. S'enganxaran per després tirar cadascun cap a la seva banda i poder separar aquestes cromàtides. Cada part de la X, cadascuna d'aquestes parts, se n'anirà cap a una banda. L'anafase serà aquella fase en els cromosomes ja s'han separat, ja s'estan dient adeu i ja estan migrant cap als pols. D'acord? Tindrem anafases així que es veuran les cromàtides germanes i tindrem anafases en les que veurem cromosomes sencers. Aquestes anafases amb cromosomes sencers formaran part de la meiosi, però no seran anafases de la mitosi. D'acord? Després veurem la diferència. Després de l'anafase ve la telofase. A la telofase les cromàtides ja estan arribant als pols, ja s'estan apropant cada cop més a aquests centrosomes i comença a formar-se, veureu que a vegades veureu animacions o dibuixos en què ja comença a formar-se una mica aquest embolcall nuclear. I finalment vindrà la divisió completa d'aquesta cèl·lula, que aquesta divisió completa en cèl·lules animals es fa mitjançant un anell contràctil fet d'actina i miosina. D'acord? Aquest procés és la citocinesi. En cèl·lules vegetals, recordeu que en cèl·lules vegetals no tenim centrosomes, però igualment es fa tot el procés similar fins en aquesta etapa d'aquí. Tot el procés de microtúbuls de fus mitòtic es fa idèntic, però quan arriba el moment de dividir-se la cèl·lula, el que es forma és una paret, un fragmoblast, que la cèl·lula va segregant fins que separa completament aquestes dues cèl·lules filles. El segon procés que volíem estudiar era la meiosi. La meiosi és un procés de divisió cel·lular en el qual d'una sola cèl·lula se n'obtenen 4. I mentre aquesta primera cèl·lula conté tota la informació genètica, és un individu 2N, diploide, en sorgeixen 4 que són diferents entre elles i que a més són haploides, tenen la meitat de la informació genètica. Aquest procés és superimportant per la formació dels gàmetes i a més crea variabilitat genètica, ja que després permetrà, durant el procés permet l'entrecreuament i després permetrà la combinació de gens paterns i materns, conserva el número de cromosomes, ja que, com que nosaltres estem creant cèl·lules que tenen la meitat de la informació, quan hi hagi la fecundació tornarem a tenir un individu amb tota la informació, d'acord? Seria aquest esquema d'aquí, dos individus 2N que fan cèl·lules que tenen la meitat i quan aquestes cèl·lules que tenen la meitat es tornen a juntar, tornem a tenir un individu complet. I a més permet regular el sexe dels individus, ja que, com que repartim els cromosomes sexuals, tindrem cèl·lules sexuals amb cromosomes Y i cèl·lules sexuals amb cromosomes X, el que permetrà que durant la fecundació es creï un individu amb un sexe o amb l'altre. Durant la meiosi trobarem una primera etapa que serà la meiosi 1 i una segona etapa que serà la meiosi 2. En cadascuna d'aquestes etapes trobarem les mateixes fases que trobàvem a la mitosi, d'acord? L'anafase, la metafase, la telofase, etc. I la trobarem 2 cops, perquè com que tenim meiosi 1 i meiosi 2, les trobarem 2 cops. I sempre, quan les haguem de citar, citarem aquella fase amb un 1 o amb un 2, depenent de si cada etapa forma part de la meiosi 1 o de la meiosi 2. Doncs en aquesta profase 1, el que succeirà és un procés molt important, que és la recombinació genètica. En aquesta meiosi 1, que ja s'han format, ja s'han condensat la cromatina i s'han format aquests cromosomes i ja la cèl·lula s'està preparant per la divisió, els cromosomes parells, és a dir, cromosoma 1 amb cromosoma 1 o cromosoma 3 amb cromosoma 3, el que fan és una recombinació genètica, s'intercanvien informació i d'aquesta manera provocaran que al final de la meiosi les cèl·lules tinguin totes informacions genètiques diferents, perquè aquí hi ha hagut un intercanvi de gens i d'informació genètica. Tot això succeeix durant la profase 1 i aquestes són les fases de la recombinació d'aquesta profase. Després de la profase, els cromosomes es col·locaran, igual que passava a la metafase de la mitosi, es col·locaran al centre de la cèl·lula, però fixeu-vos que en aquest cas es col·loquen per parells, no es col·loquen en fila índia com es col·locaven a la mitosi. Això succeeix perquè el que li interessa ara a la cèl·lula, en aquesta meiosi 1, és separar els cromosomes i portar-los un a cada banda. I per tant col·loquem cromosomes sencers,
cromosoma 1 i cromosoma 1, i cromosoma 2 i cromosoma 2. Es crea el fus mitòtic i aquest fus mitòtic durant l'anafase el que farà serà tirar cap a banda i banda els cromosomes sencers. Veieu que aquest cromosoma X té una part blava d'aquest cromosoma i aquest té una part lila d'aquest. El mateix passa a baix amb taronja i vermell. Això s'ha donat perquè hi ha hagut la recombinació genètica de la que hem parlat. Durant l'anafase hem dit que ja es deien adeu i us he dit abans, fixeu-vos que aquí tenim cromosomes, quan abans el que se separaven eren cromàtides. Aquesta separació de cromosomes permetrà la reducció genètica. Ara, les dues cèl·lules que sorgiran tindran cadascuna només 2 cromosomes. Després de la telofase, que seria aquesta fase d'aquí, telofase 1, la cèl·lula ja comença a dividir-se i vindrà la citocinesi i es començarà a veure la membrana nuclear, tot i que aquest procés de formació de membrana nuclear no es veurà gaire perquè ràpidament la cèl·lula entra a la meiosi 2, per tant a la profase 2. Una profase 2 que també és molt curta i seguidament ve la metafase 2. En aquesta metafase 2 els cromosomes sí que es col·loquen en fila índia una altra vegada i el que succeeix és un procés molt similar al de la mitosi. Aquí sí separem cromàtides germanes. Veieu que a l'anafase 2 les que es diuen adeu són cromàtides. Després d'aquesta anafase 2 es donarà la telofase, aquestes telofases d'aquí, i la citocinesi, que permetrà que es formin 4 cèl·lules filles diferents. Fixeu-vos que entre elles són totes diferents genèticament i a més són totes diferents lògicament a la mare. La mare no és aquesta d'aquí sinó la que teníem abans. Doncs bé, això és tot fins avui. Repasseu molt bé pas per pas aquests processos de mitosi i de meiosi, agafeu-vos esquemes, dibuixeu-los vosaltres, us serà molt útil i ens veiem la setmana que ve. Gràcies i fins la propera.